no comencen ara. És pitjor que el Marçal. Ja. Ja està? Flix. Flix últim. Flix últim. Estan molt iguals tots. Que ràbia. Però Flix últim, No piquis, sisplau. Els blaus van primers. Crec. Livestream, kom maar hier. Robert. Que forta, tio. Robert, kom hier. Robert. No te pots moure. Però no facis igual. Tu mateixa, Imma. Com guanyin ja t'has compat. No. Si ja estan aquí, o si van... Que no és el meu equip. Jo per què? Perquè és el teu equip. Sant Jordi, que no acabo. Que se m'està fent molt llarg, això. Bé. Bé, no? Van primers, Sí, van primers, Ai. Semblava que quins nervis. Però abans semblava que anessin últims. Perquè el camp està així. Vinga. És Hòstia. perquè tenen un vedell allà a la proa, Que apreta. Pujada. Ah, vale. Està mirant la proa. Pare d'en Robert, està a la proa allà apretant com un animal. Jo recordo les èpoques en què t'hauria ja Badalona sembla que vagin tots. Jo recordo... Quan passem per aquelles bolles d'allà ho podrem veure bé. Allà, Sí, estan per allà. Diu el papa que apreti. Ara sembla que van segons. Ara ja la perspectiva. No, la perspectiva és mirar amb les bolles. Quan giren. Quan giren. I aquestes aquí davant. Vamos. Perquè abans anava primer Van iguals que Rem Badalona, Sí, però surten. Mira que girar-lo, tio. Sí. Va arrencada en ràpid. Ja està. Ah, tio, van superiguals, És aquest. Com no li fotin fort aquest, ja està. Bueno, no, que no No, però és aquest. Va, tio. Este és el tercero. Tercer blanc. És aquí. És el tercer, sí. Si aguanta la distància, no és aquí. No podria tirar l'aire. No! I giren bé. Pues avui no. No, ja. Avui guanyen Clar que sí. Mira, van per davant, encara. Per quan passen les bolles blanques. Però per molt poc, Dice el Dani. No, aquest va ahí, que rep. La primera opció. Però aquests de vermell abans anaven molt bé, ara van davant. No, però és perfecte. És la perspectiva, has de mirar les bolles. Tu mira quan arriben Com s'amorren. ¿Cuál es la nuestra? Vale, bien. Va primer A Badalona. vegades, si depèn de on tingui la feina. Arriba primer Badalona, giro, Sí, cada vegada està giro i ell... Estan girant ja. Sí, Uau. Mireu,
Carles, com ho veus, això? Com passa? La línia de Moya. Les boies. Que apretin. Passen molt junts, no? Van primer, ¡Alto ahí, Aitor! Ja van segons. Per les boies, Roberta, aparta't de la segons. Molt bé, No ho sé, Sí, aquí, com la verdad. No, però si mires les boies blanques... Sí, però ara no, ara no. Bueno, ja tothom ja sap. Les ha de posar totes. Sí, han apretat a l'últim moment. Sí, sí.